En general, les aigües residuals que procedeixen del consum a les poblacions i ciutats fan cap als rius. Són aigües que provenen de rentadores, rentaplats, vàters, dutxes, etc. Les plantes depuradores netegen aquestes aigües i eliminen l'impacte mediambiental que podrien provocar si no es depuressin. Una planta depuradora estàndard sol constar de 3 tractaments. Però abans d'aquests 3, s'aplica un pretractament per separar plàstics, cartrons, compreses, etc. En el tractament primari, l'aigua es deixa reposar durant un període de temps i les sorres, terres i partícules més denses que l'aigua sedimenten al fons per efecte de la gravetat. Per decantació es treu l'aigua superficial lliure d'aquests residus. El tractament secundari és un procés biològic, a diferència del primer, que és físic. N'hi ha de molts tipus, però en general consisteix a dispersar un circuit bacterià capaç d'alimentar-se i metabolitzar la matèria orgànica que hi ha dissolta a l'aigua. Normalment, els productes de la digestió dels microorganismes són gasos. Aquesta matèria orgànica present a les aigües residuals procedeix en general dels excrements i urins. Finalment, un cop ja s'han eliminat les partícules que no es poden mesclar amb l'aigua i la matèria orgànica mitjançant el tractament primari i el secundari, el terciari millora en un alt grau la qualitat de l'aigua. Normalment s'usa carbó actiu. Es fa passar l'aigua procedent dels altres tractaments per uns tubs amb carbó actiu, d'una manera similar a una columna cromatogràfica, però a gran escala. Els detergents, colorants i molts altres compostos químics dissolts en l'aigua es queden adherits al carbó actiu. Així, l'aigua depurada ja es pot abocar als rius sense impacte mediambiental.